I la menció a la millor candidatura en català és... Cat Lletres! Fortíssim aplaudiment per Cat Lletres! També no pot ser que ho estiguem donant tot nosaltres, ballant i això, i tampoc moveu un dit. O sigui, us ha costat €1 l'entrada, sisplau. Quan a la meravellosa banda Xumbia toqui una cançó, teniu el dret de desfogar-vos, cridar, passar-vos-ho bé. Sí? Queda clar? De fet, després teniu el Cielo. Gràcies per la llum de sala. Bé, Cat Lletres. Què tal? Un plaer, sí, aquí al micro. Què tal? Un plaer ser aquí. Jolín, fa goig aquest auditori, és una passada. Tot i que això s'us ha colat, aquí abans. S'ha colat una mica abans. Sí. Guai, molt content. Ai, cosilles. Bé, no sé, dic, portes una barretina aquí d'extra? Porto una extra i no és per regalar-la, potser m'ho penso després, però jo us volia proposar fer un joc aquí per veure com està la gent de cultura catalana, música catalana i tot això. Ah, bé. Juguem una mica o què? Esteu una mica juganers o què? Vinga, va, sí. Bueno, va. Anem a provar-ho. Podem fer-ho. Posem unes cançonetes aquí. Fem aquell que em vas comentar. Fem allò. Vale. Però s'ha preparat o no? Sí, mira, o sigui, llum de sala, farem això, separarem... Ho dividim en dos, no? Dividim en dos. Mira, l'alcalde està al mig, no? És ell. Sí. Increïble. I el foco, Sí, és diví. Diví. Doncs farà de mig, no? Perfecte. Fem això, grup A. De l'alcalde cap allà, grup A, i d'aquí cap allà, grup B. Perfecte. I què necessitem? Agafem un Una persona? Sí, un representant, va. Aviam, un representant de... Si no, baixem a buscar el grup A. Aquí, Vés a buscar un de l'A, Gerard, i vaig a buscar un del B. Sí, ja vaig. No, si ens fareu increïble treballar, producció, Bueno, Marc, estàs bé? Estàs còmode? Aviam, hombre. A ver. Trieu bé, Que te vienes al escenario como representante, venga, Jordi. Vinga. Som-hi. Sí, Aplaudiments, ben música sisplau, catalana, Jordi. Hosti, legendari. Ja, el Marc podria fer-lo de... Sí. Vale. Bueno, si vols baixar per estar còmode i veure la batalla, un fort aplaudiment, sisplau, per Marc Oriol, sisplau. Moltíssimes gràcies. Sí, representes. Endavant. Estan en forma els dos, és important perquè jugarem al joc del mocador. Vale, el joc del mocador. Val. Tu com a representant del grup A i tu del grup B, T'he agafat el més macarra de la platea, ja t'ho dic ara. Molta forma, Molta forma física, Pot aquí bé a batalla, Vale, la qüestió és... Tu et fiques cap allà, tu cap aquí. Heu jugat al joc del mocador? Hòstia, Jordi, m'acabo d'anar. És aquell de... Vale. Està bromista, el Jordi. Mira, agafes una mica més de distància. Més de distància. Aquí, correcte. Val. Cat Lletres posarà aquí a la pantalla una cançó, una frase. Una frase d'una cançó inacabada. Si vosaltres us podeu... Mira, fins i tot avanceu-vos una miqueta perquè així veureu la pantalla. Si sabeu com continua, veniu, agafeu la barretina, qui l'agafi primer podrà dir la cançó. Qui l'adivini, un punto. És fàcil, no? Sí? Ja m'ho imaginava. Torno a repetir. Posarà una cançó, sortirà una frase aquí incompleta de la cançó. Si ens la coneixem, perfecte, correm cap aquí, agafem la barretina, te l'emportes. Com que tens tu la barretina, tens la possibilitat d'agafar i dir tu la frase primer. Si l'endevines, que pot ser que no, qui sap, és possible que no, però el primer que s'ha d'intentar és agafar la barretina, perquè així tens l'oportunitat. Si no la cagues, doncs agafa i ho diu ell. El grup B... Sí, ja. Però els grups poden ajudar, Tu barretina, tio, tu barretina. Exacte. Si no la sabeu, teniu el vostre grup que podeu anar a consultar, d'acord? Val? Vinga, va. Molt bé. Quin és el primer? Sona o què? No, la veuran a pantalla. Només frase, ok. Ojo, Aviam. El que jo vull és cantar-te... Vale, ha guanyat. Sí, Jordi? El que jo vull és... Fins que arribi l'alba, o alguna cosa així. Fins que arribi l'alba, és correcte! És fins que arribi l'alba! Let's go! Fins que ens falti l'aire, amunt i s'arrasa,
toca un altre. Vale, pot ser com Fernán Láfaga. Catares, grandes. Vale. Es posa molt sèrio, eh? S'ha posat amb la play així. S'ha posat Jordi, seriós. que et tumba, que et fa un placatge, aquest home. Va, següent. Sé molt bé que des de... Ui! Vaya ruptura! Canta-la amb el teu grup, amb el grup A. Digue'ls que cantin tots. Va. Sé molt bé que... Que maco, que Molt maco. bé, Let's go! Molt bé. Última, no? Aviam, Ok. tu te la sabies o no? Aviam, el grup B també podíeu haver elegit una altra Podeu persona, cridar, podeu dir-li... Fem... Sí, au, claro. A veure, jo faria l'última, però allò de quien gane esta, gana todas. Val 3 punts. Val 3 punts. Clar. Val 3 punts. Increïble. Vinga, Barça aquest any. Ballem sense mesura, cura les ferides, cantem... Sopa de cabra? Hòstia, va, foteu-lo fora. Sí, A ple pulmó aquesta cançó, diuen. a ple pulmó aquesta cançó. És així que en lletres... Què ha dit? Perdó. A ple pulmó aquesta cançó, diuen. Cantem a ple pulmó aquesta... Cançó! Guanya aquest grup, un aplaudiment! Quants premis avui, aquest tio no para de guanyar, aquest tio. Tu, ojo. Ja n'has guanyat molt, ja. Paraules, perquè he jugat molt malament. Ho sento, lloc B, perquè he jugat molt malament, però a la meva defensa i a la defensa de Manresa tinc que dir que jo és que sóc més de pont aeri. I aquí, bueno, és bona terra, o sigui que va molt... I us ho ballo pam, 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 que no menteixo. Manresa, us estimo. Impecable, Molt bé. increïble, increïble. Doncs un fort aplaudiment pels participants, grup A i grup B. Clar que sí. Moltíssimes gràcies també a aquest lletres, gràcies per aquest joc. Un aplaudiment. Moltíssimes gràcies. Sí. Això per aquí. Per aquí. Molt bé.